hi ha diverses funcions. La primera seria la part diagnòstica, que és quan l'audioprotesista fa les proves prèvies a la implantació per saber si el pacient és candidat a implant. Es fan una bateria de proves com l'audiometria tonal per veure el grau d'audició de pèrdua que té el pacient, l'audiometria verbal per veure la seva intel·ligibilitat de les paraules i a vegades els potencials si amb les audiometries no tenim prou. La següent part seria l'activació de l'implant. Un cop el pacient ja s'ha implantat, l'implant s'ha d'activar al cap del mes. Llavors aquesta tasca la fa l'audioprotesista, seria ajustar aquesta audició amb un software específic i ajustar de manera personalitzada l'audició de l'implant amb aquest pacient. La següent part seria ja l'acompanyament i seguiment d'aquest implant, que serien uns controls anuals per veure que l'implant funciona correctament i el seu rendiment també és adequat. També l'audioprotesista el que fa és atendre o solventar si hi ha algun problema. Llavors el pacient contacta en cas d'avaria o mal funcionament i l'audioprotesista assistiria amb aquesta tasca.